Bona tarda. Me fa molta il·lusió veure's, de veritat. Porto 2 mesos treballant amb aquest quadre per un amic, en Ricard Gutiérrez, que està fent un llibre, i és un llibre que... Ai, és un llibre, bueno, el llibre no sé... Bueno, sí, l'he llegit una mica per sobre i sé que està treballant molt i que redacta molt bé. El quadre ha sigut com brutal, ha sigut, no sé, m'ho he passat molt bé i també he patit molt i, bueno, i moltes coses més. Algun susto que un altre, però bueno, ja està pràcticament acabat. De què va aquest quadre? Parla dels ocells, però darrere dels ocells que hi ha una història de que hi ha una història curiosa, perquè representa que la deessa que hi ha aquí, que té aquest cos, i al principi té el pit perquè és una senyal de nodrir la terra, val? Encara que algú sempre em retrà que poso pits, bueno, doncs mira, la veritat és que era bastant bo dibuixant pits i culs. El professor de dibuix sempre me deia, muy bien, señor Martín, muy bien, muchos pechos, estos culos son fantásticos. Diu, però pínteme de una vez la cara, por favor. I les cares sempre és una cosa que suposo que s'ha de saber pintar i no és el meu cas. Jo sempre em considero que simplement sóc un aprenent. Dit això, el cos, la cara, el cos, tot i que hi ha gent que està veient el cap d'un ocell, aquí, i el cos. Bueno, si algú té la pintura simbolista, perquè això és pintura simbòlica, és que cada persona pot, diguéssim, imaginar d'alguna forma dintre del seu arquetip, o sigui, dintre de la seva forma de ser, dels seus coneixements, de la seva cultura, del que ha après, del que ha vist, pot veure unes formes unes altres. És una cosa molt curiosa. En qualsevol cas, la meva intenció era aquesta, i després aquí, aquesta figura, que molta gent la relaciona amb aquesta figura d'aquí, és, diguéssim, el rei o la reina dels ocells, és l'ocell principal, que té el cap en forma, com si fos un barret en forma de bec. Ell arriba a la dona i l'abraça, està perdut, se sent desesperat. El canvi climàtic, hi havia un article l'altre dia molt interessant, perquè parlava que des de l'any 1500 han desaparegut 250.000 espècies. Bueno, no m'estranya, és que com a humans, en fi, què vaig a dir? Encara estem esperant el catàleg de fauna, per dir alguna cosa. I jo no tinc ni idea de biologia, però em costa molt entendre a vegades per què les lleis no surten, o no surten amb una certa eficiència. Dit això, perquè no vull enredar-me, ell arriba a la deessa i què representa això? És un arbre que és l'arbre de la vida. La idea la vaig retomar del llibre de l'arbre de la vida del Gustav Klimt, i per això, com a referència amb ell, li poso el mussol, que el podreu veure aquí, i en el quadre de Gustav Klimt, que evidentment és un quadre... Per mi Klimt és espectacular, l'èxtasis que mostra la seva obra té una vitalitat que jo crec que molts pintors la somiem. Aquest quadre molts el catalogarien de naïf, i ho és. Una companya i bona amiga me diu, m'encanta, perdona, no ho tenia que haver dit, m'agrada molt perquè haces pintura que parece como líquida, molt orgànica, molt líquida. Moltes gràcies, però la idea era agafar l'arbre de Gustav Klimt, l'arbre de la vida, i poso el mussol com a... M'imagino que té doble simbologia, tot i que li falten les celles, però bueno, per mi és com un mussol, és el personatge de la sabidoria. En qualsevol cas, hi ha una referència primer a la reina, aquest ocell que ve a abraçar perquè se sent desesperat, perquè no troba com sortir-se'n. I després hi ha molts ocells que envolten aquest arbre.
Personatges interessants. Aquí a baix, costa de veure, hi ha un home sentat i què fa aquí sentat? Pues està sentat davant d'un lloc que em va frapar molt aquest estiu. Vaig tindre l'oportunitat d'anar a Jordània, feia molts anys que havia estat, i vaig tornar, i el que em va sorprendre és com es diu això? El Mar Mort. Em va frapar com ho tenien. Val? Un mar que no tenia vida, però és que fora d'ell estava ple d'escombraries. Se me va caure l'ànima als peus. Si allò en algun moment van dir que era Sodoma i Gomorra, doncs no sé què esperen a donar-li la entitat que té el Mar Mort com a tal, però des del punt de vista mediambiental, és que estava ple d'ampolles, i em va doldre molt. Per això poso que un home reflexiu. I aquest home està reflexionant, sí, però aquest ocell, que no sé si es veu, que ara en vídeo marcaré la imatge, és l'ocell que surt en el Guernica de Picasso, és el dolor de la guerra, el dolor del patiment. A dalt del dolor del patiment, d'aquest passat, està el present. En el present veiem una flor i un ocell. El present vol dir que moltes espècies estan morint, no només d'ocells, sinó d'altres vertebrats o d'invertebrats. O sigui, jo no tinc ni idea de biologia, no en sé de biologia. Simplement sóc un espectador, de vegades privilegiat perquè està en la primera línia i veu coses, i veu el que veu, perquè no en sap. Però sí que veig els meus companys de feina que pateixen. I això, vulguis o no, com a persona, amb aquella mirada crítica, no entens molt bé què passa, no? Doncs el passat representa el malestar, la guerra, el patiment, el que ha passat, que podria ser el símbol de les diferents extincions del món. Ara es parla de la cinquena, imagineu-vos, no la quarta, la quinta ja. I després el present representa en la situació que ens trobem ara. S'estan morint. I pensem que nosaltres no estem connectats. Si algú considero en la meva pintura, per dir meva, que és una cosa molt relativa, és sempre buscar la interconnexió. Crec que tot el que ens envolta està connectat. Tot el que ens envolta estem connectats. D'alguna forma o una altra. No ens adonem compte d'aquesta connexió, però estem connectats. Som biologia i cultura al mateix temps. Som biologia, però cultura també al mateix temps. I aquesta biologia i cultura crec que flueix cap a tot arreu. I tot, potser és una mica el panteisme, el de que Dios està en totes partes. Bueno, potser sí, potser sóc una persona espiritual, però cadascú és com és al final. Però el que tinc clar, o el que tenim clar tots plegats, és que alguna cosa està passant amb el canvi climàtic i que hem de posar fil a l'agulla i que cadascú ho fa de la manera que considera més oportuna. Aquest company feia un llibre, jo faig un quadre. I a dalt veiem una gavina. És una gavina corsa, ja dirà, hola, no pot ser. No, doncs sí, és una gavina corsa. Ho he fet pel bec. El reste del cos simbòlic i és el que hi ha. El bec el que fa és tocar l'esquena, si ens fixem, toca l'esquena a la noia, com dient-li, ei, aquí ve algú que està patint i l'has d'ajudar. En l'altre costat del quadre tenim una mena d'ous, que vol dir el naixement. A baix m'he dibuixat jo, però en forma d'ocell, no sé si es veu. És un ocell que té una mena de cor al cap, és una mica com l'Epi i Blas, no? Jo a vegades em considero una mica Epi, no? El sentit d'una persona que de vegades idealista i pensaments que possiblement no d'amistat, de happy flowers a vegades, però que no hi ha mal cor. I és veritat que el món no funciona així, el món funciona per altres interessos. I què explicar-vos més? Doncs detalls. M'agradaria que veiéssiu la pintura per la quantitat de detalls i simbologia que hi ha petita. Hi ha un senyor aquí dalt, molt a dalt,
que és com si obrés una porta, no? I si us fixeu, la relació entre l'arbre i els ocells i els humans, aquí els humans surten 2 persones humanes i és simplement petites, perquè realment al món som molt petits. El quadre, que no té títol, perquè l'estic acabant de rumiar, en principi he intentat, en la mida possible, si no m'he descomptat, perquè em passa a vegades, seguir els números de Fibonacci en el que refereix a número d'espècies, branques, però crec que m'he liat en algun lloc. Moltes gràcies, moltes gràcies per la vostra atenció i escolteu, cuideu-vos molt, val? Ciao i gràcies. Fins aviat, adeu. Perdó, fareu una cosa que no es fa, és apropar-lo de cop amb la càmera perquè el pugueu veure una miqueta i, perdona, sí, i a veure, i... Escolteu, moltes gràcies per la vostra atenció, de veritat. Una abraçada. Fins aviat. Adeu!